Magnituds elèctriques. Potència. Una planxa elèctrica té la inscripció següent, 230 volts i 1000 watts. I tenim curiositat per saber més coses sobre la planxa. Aquesta és la planxa i 230 volts i potència 1000 watts. Tenim curiositat per saber quina intensitat de corrent circula per la planxa quan està en funcionament. Doncs anem allà, 4 passos. Ja tenim el dibuix i les dades i fem o anotem l'equació que utilitzarem, la fórmula. Si ens demana la intensitat i coneixem el voltatge i la potència, com només tenim dues equacions, només hem fet o hem vist en aquesta unitat dues equacions, la llei d'Ohm i la relació de potència amb el voltatge i la intensitat, doncs la posem. Potència igual a voltatge per intensitat. Substituïm els valors, o el primer que fem és aïllar la intensitat, que és la variable que ens interessa. Voltatge que està multiplicant passarà a l'altre costat dividint. Sempre en aquest tema, equacions de primer grau, el que està multiplicant passa dividint. Capgirem l'equació perquè sigui més estètica i substituïm potència 1000 volts i voltatge 230. Si agafem la calculadora, 1000 dividit entre 230, 4,3 ampers circularan per la planxa quan estigui engegada a la potència màxima. Segona pregunta. També tenim curiositat per saber la resistència equivalent de la planxa. La resistència. Quina equació utilitzarem o quina fórmula? La llei d'Ohm. Què diu la llei d'Ohm? Doncs que el voltatge és igual a la intensitat per la resistència. Aïllem la resistència, com sempre el que està multiplicant passa dividint, capgirem l'equació i substituïm 230 dividit entre 4,3, perquè ja coneixem el valor de la intensitat del apartat anterior. 230 dividit entre 4,3 tindrà una resistència equivalent de 53,5 ohms. Per últim, tenim curiositat d'esbrinar quina quantitat d'energia, quan està en funcionament, desprèn. Equació. Utilitzarem la potència. És la energia que dissipa per unitat de temps. Aquí tenim les 3 equacions que utilitzarem en aquest tema. Potència, que és l'energia que dissipa per unitat de temps, que en realitat és la mateixa que aquesta, perquè hem obtingut aquesta a partir d'aquesta. Veu que està en un coloret de fons per ressenyar que així aquesta és l'equació mare i la llei d'Ohm també seria com l'equació mare, no? D'on partim les altres. Només tenim dos en realitat i esta ve o parteix d'aquesta. Però bé, com si n'hi hagueren 3. Continuem. L'energia que dissipa la planxa doncs serà igual a la potència pel temps, ja que el temps que està dividint pot passar multiplicant i ens quedarà que potència per temps és igual a energia si capgirem l'equació, té una forma més estètica i l'energia que dissipa la planxa és igual a la potència pel temps que està engegada. Ens diu que està engegada una hora. Per tant, potència 1000 watts per una hora, 1000 watts hora. El nostre rebut de la llum sempre ve en quilowatts hora. Per tant, és interessant fer la conversió de 1000 watts hora a quilowatts hora. Si fem un factor de conversió, el resultat serà que l'energia consumida és de 1 quilowatt hora. Aquesta planxa consumirà una energia de 1 quilowatt hora.